i també ens inspira la cultura. Cada dia volem instal·lar a l'antena de la ràdio un llibre. Avui us recomanem un llibre que acaba de sortir, esperem que us inspiri, és un llibre editat a Plataforma Editorial. L'autor és un senyor que es diu Joaquín Monzó, i el llibre es titula, crec que us agradarà el títol, El gimnasio de la creativitat. El gimnasio de la creativitat. Subtítol, El método de las cinco rutinas. El método de las cinco rutinas. És una guia per desenvolupar el nostre potencial creatiu. Tots tenim un gran potencial creatiu, ens diu l'autor, el Joaquín Monzó. I, en definitiva, la creativitat comença per unes idees i per unes actituds. I és un llibre per directius, per professionals i també per tots els treballadors, per tots els membres d'un equip, d'una empresa. L'autor ens diu, com podem explotar la creativitat? Com podem superar alguns bloquejos creatius que tots tenim per desenvolupar qualsevol cosa? Per exemple, una nova línia de negocis, per exemple, un nou producte, no? Per tant, és un llibre que ens ajuda a gestionar la creativitat, ens ajuda a la innovació i, en definitiva, tot a través del que ell anomena el mètode de les cinc rutines. Són uns passos molt senzills perquè qualsevol repte pugui despertar, es pugui activar i es pugui entrenar. Un llibre molt, molt útil per tots i molt, molt inspirador. El gimnasio de la creativitat, el mètode de les cinco rutines, Joaquín Monzó, Plataforma Editorial. Aquest llibre ens inspira, com també inspiren les ments inquietes que ja estan aquí, ja les tinc aquí assegudes.